Presentem el conte dels tres porquets, 20 anys després, en el paper del professor José, de la cria Liz, de la mare Transi i la narradora Laura. Hola, nois, com esteu? Molt bé, gràcies, professor. Em va agradar molt la classe d'ahir. Estem tots contents. Hem comentat als nostres pares que aprenem molt. Oh, gràcies, m'agrada sentir això. Retorna a casa una de les criatures i arriba cantant. La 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 la. Hola, mare. Que contenta que tornes de classe. Sí, mare, el professor és molt maco. Explica molt bé, però... Què passa, filla? Mare, el professor li agradaria tenir un menjador en l'escola, però no pot ser. Tranquil·la, filla. Alguna cosa es podrà fer. Passats uns dies, la mare va decidir reunir-se amb tots els pares per comentar la inquietud del professor i després d'un gran debat van arribar a un feliç acord. Mama! Filla, tinc una bona notícia. I el teu professor? Hola, senyora Anna, com està? Molt bé. Li tinc una bona notícia en vista d'un bon professor que és vostè. I com de contents que estan els nostres filles i saben el seu desig, hem decidit tots els pares construir el menjador. Bé, moltes gràcies, quina alegria. Veient així, un matí assolellat, els pares, els alumnes i el professor celebren l'arribada del material i les màquines. Tots junts es posen a la feina. Després d'un gran esforç, entre tots van fer realitat el seu somni i van celebrar una gran festa per homenatjar al professor. Conte contat, conte acabat.